Segueixo escrivint-te, segueixo rememorant aquells temps ja passats que encara fan mal i que em recorden tot el que hem perdut i el que també hem guanyat. Em segueix fotent no haver-te dit res, la por que t'anellava la meva gola, que va impedir que et pogués explicar el que passava, encara que crec que tot i sapiguent-ho m'hauries donat porta. No estaves preparat per a un amor tan absolut. La pena és que el teu orgull et va impedir dir-m'ho, tornar amb mi i restituir el temps perdut, perquè t'has adonat que jo et faltava. I en el meu dolor i equivocació pensava que d'una altra parlaves, quan sota la foto de Feng-Ming plorant poses que el que et faltava era això. No podia ni tan sols imaginar que era de mi de qui parlaves, perquè no vas ser capaç de dir-m'ho i d'empassar-te aquest orgull de mascle ferit? I ara segueixo pensant, estem perdent el nostre passat, estàs provant cossos nous mentre t'aplaudeixen els teus amics. Al final et vas tornar com el típic, els teus amics t'insistien en això, ets maco i pots tenir a totes, això és el que em vas dir, recordes? I la meva resposta era que quan baix havies caigut. En aquell moment no volia ser allò, però sabia que podries deixar-te portar i mira, el temps ho va dir al final. I encara sabent que tot és boqueta, quan et sents buit tot i que estàs amb una tia bona, perquè trobes a faltar la nostra química, segueixes prestant més atenció als teus col·legues. No sigui que et quedis solet, val més la pena ser un xaiet que fa el que els altres esperen més que l'ovella negra que va a la seva bola. Em pregunto quan més et tiraràs alimentant-te de records i paraules. Quan tindràs collons de dir la veritat i apropar-te? És bonic però injust. Tu ja saps del que parlo.